Avui celebrem el Dia de la Llengua Materna. El diccionari diu que la llengua materna és la primera llengua que aprèn un ésser humà en la seva infància, però és molt més. La llengua de les paraules que escoltem per primera vegada. La llengua en la qual aprenem per primera vegada els noms de les coses. La llengua en la qual expressem el que sentim i en la qual ens unim fent com vol. La llengua en la qual t'emociones amb la lletra d'una cançó. La nostra llengua, el valencià, que traspassa fronteres, ens unís i ens fa sentir casa. La nostra llengua per la qual treballem dia a dia. La nostra llengua, la nostra cultura, la nostra identitat.